Una imatge que queda enregistrada. És la trobada en què van participar-hi una delegació de la xarxa mundial Telecentre ORG i una selecció de dinamitzadors i dinamitzadores de la xarxa Puntic Òmnia per tal de compartir experiències. A la seu de la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació, tots van prendre bona nota dels models de bones pràctiques presentats pels Puntic de Ribes de Freser, Televall, el Telecentre del Solsonès, el Puntic Santa Bàrbara, Infocentre, el projecte municipal Sant Feliu Online, el Punt Òmnia Presons i el Punt Òmnia TEP. Una altra visita anotada a l'agenda de Telecentre ORG va ser el Punt Òmnia Associació per a Joves TEP. El director executiu de Telecentre ORG, Miguel Raimilla, i la directora d'operacions d'aquesta Fundació Internacional Tescamba van conèixer de primera mà les propostes que aquesta entitat ofereix al barri del Raval. Durant la visita van estar acompanyats per Ricard Faura, cap del Servei de Societat de Coneixement de la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació de la Generalitat de Catalunya. La coordinadora de l'equip de dinamització TIC de l'Associació per a Joves TEP i coordinadora del projecte de dinamització de la xarxa Puntic, Esther Subias, va destacar l'àmplia oferta d'activitats, així com el ventall d'entitats implicades en el finançament dels projectes. La jornada va servir també perquè la delegació de la Fundació Telecentre ORG conegués de primera mà iniciatives com ara la xarxa de comunicacions oberta anomenada Gifinet. Els representants de la Fundació Telecentre ORG es van mostrar molt interessats per les propostes presentades, especialment en un moment en què ja treballen en la preparació d'una nova trobada mundial de telecentres que, si tot va bé, se celebrarà al nostre continent. Definitely it's going to be in Europe because the other forums were already held in Africa, in Asia, and last year it was in Latin America. So the fourth one has to be in another continent. So it is going to be most likely here in Europe. Una agenda de visites ben complerta poc abans de la trobada mundial de telecentres. Els representants de la Fundació Internacional van conèixer la proposta que presenta la ciutat de Barcelona com a capital mundial del mòbil. En aquesta ocasió, la trobada de feina no podia haver estat en un lloc més adient, el Mobile World Congress, una cita mundial que se celebrarà a la ciutat comtal fins l'any 2018. Fundación Telecentre es una fundación de carácter global. Tenemos socios y organizaciones que son miembros de esta red en los 5 continentes. Calculamos que son más de 250 organizaciones en total. Y muy variadas tipos de organizaciones también, que de una u otra manera han terminado en este mundo de los telecentros o los centros de acceso público en Internet. Pero detrás de su historia hay diferentes intereses, ¿no? Algunos han partido como una ONG medioambiental, otras dedicadas a temas de derechos humanos, otros a temas de capacitación, mujer, etc. Pero todos han encontrado en las tecnologías para la información un canal para poder realizar su trabajo de mejor manera. Y eso ha permitido conformar esta red global que hoy día llamamos el Movimiento de Telecentros. La trobada mundial de telecentres va tenir lloc en un hotel de Sant Boi de Llobregat. Aquestes reunions de treball es van fer a porta tancada, però amb la participació dels representants de telecentres d'Europa, Euràsia, Àsia-Pacífic, Amèrica Llatina i el Carib, l'Orient Mitjà i el Nord d'Àfrica. Durant aquesta trobada mundial de Telecentre ORG es va parlar del passat, del present i del futur dels telecentres. The telecenter movement and telecenters around the world, including in Spain,
are becoming great places for young people, particularly in small urban centers, rural urban centers, to learn about technology and the use of technology so that they can create a livelihood and get employment. So which is why we at Microsoft are very interested in what telecenter.org is doing. Els participants van recordar que l'accés a internet és un dret humà fonamental i es va destacar que els telecentres han de comunicar-hi i explicar-hi bé les seves històries i aprofitar les possibilitats que ofereix l'aprenentatge a través del mòbil i l'anomenada geolocalització. A hores d'ara es treballa ja en l'organització de la propera trobada mundial de telecentre ORG, amb la mirada posada a Europa com a més que probable lloc de reunió, però sense perdre la perspectiva de que ens trobem, com deia un dels participants, amb la mà al cor en un món global.